del fitness i activitats dirigides us trobem molt a faltar. Res és permanent, tot canvia! Ho superarem. Seguim pedalant. Seguirem ballant! Amunt els ànims! Seguim resistint. Mou-te amb els teus. Seguim entrenant. Ens tornarem a moure junts. No pareu de ballar! Tornarem amb més força. Desde la sección de natación os queremos mandar muchos ánimos. Ya no queda nada para ir al agua. Hola, Olot! 2, 3... Hola, Olot! Ei, mainada, què tal? Com esteu? Espero que estigueu tots bé. Ens veiem ben aviat. Preparats? Ja! Aviat ens veurem a la piscina. Des de la secció d'atletisme i triatló us animem perquè seguiu lluitant pels nostres objectius. És primavera, esportistes. Aprofiteu-la. Aprofitem per fer un tom a la vida. Tornarem a xutar més que mai. Des de la secció de waterpolo us volem donar molts ànims i força. Continuem! Tenim ganes de tornar. Bones, nois. Aneu-vos preparant perquè d'aquí poc ja estem fent raids i roets a la pista. Bueno, nois, va, molta força, que ens trobem aviat, va. Ànim, nois, que ja s'acaba, ens veiem aviat. Aquest partit també el guanyarem. Prepareu-vos, que aviat tornem a pista. Ànims, ens veiem aviat. Ànims, nois, que ja queda poc. Va, som-hi, que ja tenim la raqueta a punt. Ens veiem o què?